Què penses fer? Doncs me n'aniré a veure la meva filla a Ginebra uns dies. Mira que tens sort de tenir una filla vivint a Suïssa. Sí. Jo tinc molta sort. Molta. El senyor Jofre Puig? Sí, sóc jo. Passa res? Venim a entregar-li una citació. Una citació de què? S'ha de personar a comissaria a prestar declaració. És en relació a una denúncia. Una denúncia de què? Aquí trobarà tota la informació que necessita. Sisplau, agafi'l. Ja, però és que si no em diuen de què es tracta, no l'agafaré. Li han posat una denúncia per delicte d'agressions. Agressions? Doncs mira, ja sé qui ha sigut. I sabeu què us dic? Que jo no he fet res, que no és veritat. Ho podrà aclarir tot a comissaria. Agafi la citació, sisplau. Els que us heu d'aclarir sou vosaltres que us creieu qualsevol merda que us expliquen. Sisplau, calmis. Sí, per què us estem pagant un sou? Per molestar la gent honrada? Li demano, sisplau. Putos funcionaris de merda. No compliqui les coses. Deixa'm estar i ni te m'acostis. Ens haurà d'acompanyar a comissaria. Que em deixeu estar, eh? Queda detingut per atemptat a agents de l'autoritat. Vols que fem alguna cosa? Sí, sisplau. Truqueu la meva filla. Que em deixeu, cony! Que m'esteu fent mal! Que no entraré!